I la selecció espanyola ja és a Anglaterra, on demà disputa una amistosa Wembley contra Anglaterra. El combinat que dirigeix Julen Lopetegui ha aterrat a la capital anglesa nit passada ja amb els deures fets després de derrotar Macedònia en el partit de classificació per al Mundial de Rússia de dissabte. La darrera visita de la selecció espanyola al mític estadi britànic data de fa 5 anys en Del Bosque a la banqueta, un partit que va acabar amb derrota per 1-0. Víctor Sánchez del Amo, el nou entrenador del Betis. El madrileny va arribar a un acord amb el conjunt andalús aquest cap de setmana per substituir Gustavo Poyet. A Víctor el presenten en aquest moment amb el seu segon club de primera. Ja va entrenar el Deportivo La Coruña la temporada passada. Aquesta serà la seva segona etapa com a primer entrenador perquè ja ha fet feina amb el màxim rival del Betis, el Sevilla. Va ser com a segon entrenador de Michel. Aquesta temporada Víctor va ser destituït de l'Olympiakos grec. En un club gigante, para nosotros va a ser una oportunidad tremenda, para con esas ganas que comenta Miguel que tenemos por hacer cosas importantes, pues para nosotros no hay mejor sitio que el Real Betis Balompié. I a la segona B, el Mallorca B no va passar de l'empat a 0 al Somivilloni davant el Prat i acaba la jornada 12. Per part seva, l'Atlètic Balears també va empatar 0-0 a casa contra l'Espanyol B i queda 7è a 2 punts del play-off. Però la imatge de Díaz Somalferit la va protagonitzar Christian Ziyech, sancionat, que va viure el partit des del sostre del vestidor. Des d'allà es va comunicar amb el seu segon, Àlex Llinàs. Sens dubte, una escena, ja ho veus, ben peculiar. El futbol de Can Nostre, a la tercera divisió, el Poblense segueix líder i manté la seva renda de 4 punts respecte al segon, la Penya Esportiva, que hi va superar el Constanci en un partit que va començar molt bé pels cinquers amb el gol de Sergio al 2 minuts. Però poc abans del descans, Piquero va fer l'empat a 1 amb el cap. I només començar el segon temps, el mateix Piquero va completar la remuntada ibicenca. Poc després, Ortiz va marcar el 3-1 definitiu. Cuando el equipo está bien, o aunque el equipo no está bien, aparecen individualidades que tenemos, futbolistas que marcan diferencias en la categoría y entonces cuando el equipo los necesita lo interesante es que aparezcan. Por un poco 0-1, pero claro, 90 minutos en el camp de la Penya Deportiva y más contra un equipo como aquest, pues se fan molt llarg, son jugadores de segona B y están jugando de tercera, aleshores nosotros no podemos tant aquests jugadores, ells, per sort, sí. De la jornada tercera també destacam l'Alcúdia, que torna a zona de play-off després de guanyar el Son Cledera per 1-3. Els 3 gols van arribar als 18 primers minuts de partit. L'exporter Sergio Sanz va marcar els seus primers gols des que va decidir penjar els guants i jugar de davanter. Ell va fer el 0-1. Eros Vidal va aconseguir l'empat pel conjunt local. Sergio Sanz va repetir gràcies a un bon cop de cap que posava per davant l'Alcúdia. I Juanjo, amb aquest xut, va marcar l'1-3 definitiu.